I ara no vull parlar-ne d'aquells contes d'amor i fades que m'inventava per poder perdre el nord i ser aquell que guardava 2000 secrets entre coixins i no sóc qui pensaves i ara no sóc qui pensaves. No m'ho esperava, he trobat la sort, he fet de la vida el meu punt de partida, no ho sé fer millor. No m'ho esperava, no sé agradar a tothom, mirant enrere he trobat la manera de ser qui sóc jo. Sembla que tot ha començat fent un gran salt amb un comiat i sento que res serà com ahir, on era fosc la llum és aquí i no puc més. Res era com m'havia promès i sí, ja ho sé, he començat la casa del revés i ara sé que els errors no són en va. No m'ho esperava.